Vet aquí una vegada un petit peix, a qui tothom anomenava peixet. Les seves bombolles eren menudes, però les seves històries eren enormes. Sento arribar tard. Estava volant damunt d'una manta, bussejant amb un dofí. El peixet explica una història diferent cada dia. S'ho ha inventat. Això no s'ho creu ningú. Aquestes que he fet és només un peixet. El peixet estava perdut enmig de l'oceà. Però llavors va sentir una història que coneixia molt bé. El peixet va pujar dalt d'un cavallet marí. Va conèixer una sirena. Au, va, quines històries, no són veritat. I tant que ho són! Podríeu dir-me on heu sentit aquesta història? Estic seguint la meva història. Peixet, el petit aventurer. Un programa format per diferents aventures la mar de divertides que tenen com a escenari el fons marí. Estrena als cinemes 10 d'octubre.